Aquí mana el Josep, eh? Ara us acabaré des de camp. Es veu? No. La desplaço una mica a l'esquerra. Hauries d'estar... A mi, me dius? Bueno, a mi. Els dos. Teva dreta. Val, massa. Vale, perfecte. Sí? Un segon. Molt bé. Vale, per mi, perfecte. Si voleu... Ara baix. Està a l'ombra. Sí, mira. Chao.